D'avui no passa, ho prometo, ho prometo. D'avui no passa. I think it's time to call your landlord. Just tell them that you're moving out. Yeah, you're tired of his stupid rules anyway. I think it's time to pack some boxes. We'll load them up into my car. Ei, què tal, com estàs? We'll leave your Soc el mattress Vázquez, by the benvingut o road benvinguda al and meu drive canal. away. Després de tantíssims dies sense pujar vídeo, crec que et pots mereixer una explicació, però l'explicació segurament seria inventada. Anem al vídeo d'avui, que és que et porto una cosa molt especial, una cosa que em fa moltíssima il·lusió fer amb vosaltres, amb tu que m'estàs mirant. És això, Són mitjons desaparellats, que en tinc moltíssims, moltíssims, perquè no hi ha cosa en el món que em faci més pal que doblegar mitjons. Així que he pensat, dic, mira, jugarem una miqueta al joc de les parelles i mentrestant t'explico una miqueta què ha passat tot aquest temps. La història va començar, mira, primera parella, dos blaus. La història va començar fa no sé quants mesos, quan vaig fer l'últim vídeo, que vaig dir que sí, no pateixis que jo no haig de donar explicacions a ningú de quan pujo vídeos i quan no pujo vídeos. Total, que ha passat tant temps que, ara avui em ve de gust fer un blog, em ve de gust fer un daily. Vas a fer-lo i de cop la càmera no té bateria. Passa un altre dia i dius, mira, avui sí, d'avui no passa. I llavors la targeta de memòria resulta que ningú sap on és. No sé quina imatge estàs tenint de mi, perquè entre tants mitjons i que perdi les coses, igual una característica de mi és que sóc una miqueta desordenat, una miqueta irresponsable. Total, que vas a buscar la càmera. On és la càmera? On és la càmera? No hi és la càmera! S'ha perdut la càmera. Ara no podem gravar. Farà ser perquè aquests són molt semblants, però tenen la ratlla vermella. No es pot posar un que tingui la ratlla blava i un que tingui la ratlla vermella. Volia fer un vídeo parlant sobre els mitjons i posar-me així a reflexionar sobre coses de la vida, no? Que són una mica com les persones, que estan així sueltos, però de cop un dia s'aparellen. Estaria xulo una música així romanticona, no? Per explicar que els mitjons blaus s'uneixen. I són una unitat, són inseparables. M'agradaria que fessin una aplicació que fos un Tinder per mitjons, on es trobessin sols i s'aparellessin. Ni que fos només per una estona, com és el Tinder de debò, no? Que poguessin dir, ui, tu sí, tu no, tu sí, tu no. I es trobessin, s'ajuntessin i llavors ja els posaria jo a l'armari, això sí, no cal que... No em costa posar-los a l'armari. Em costa trobar quin és quin amb quin. Si aquests poguessin parlar, segurament ens explicarien tots aquells passos que han fet, no? Tots aquells quilòmetres que han trepitjat, tots aquells paisatges que no han vist perquè estaven tancats dins d'unes sabates que feia calor, estaven allà passant-ho malament, però segueixen aquí, fidels a mi i al meu desordre de les secadores i les rentadores i aquestes coses. Què passa que no, igual no calia posar-me a filosofar sobre això. He de confessar que a vegades he comprat paquets de mitjons només per no haver d'ajuntar-los, per no buscar les seves parelles. Bé, doncs, què és de la meva vida? Doncs la veritat és que tot segueix igual, I tu què tal? Explica'm una miqueta com estàs, què fas, a què et dediques, no? Això ho podria fer si tingués 8.000 subscriptors, però com que en tinc poquets, segurament ningú em contestarà la pregunta. Ni que sigui per pena, deixa'm alguna cosa aquí baix. Mira, aquests són blaus. Ara de color gris.
el mitjó. Estic buscant la meva parella. Hola, sóc la teva parella. Oh, sí, som iguals. T'agradaria viure amb mi a l'armari? Sí, m'agradaria molt. Oh, sí, visquem junts a l'armari, serà molt divertit. Bé, doncs espero que no t'hagi agradat. En cas que sigui així, fes-me un like, subscriu-te al meu canal per veure altres porqueries com aquesta. I si no t'ha agradat de debò, doncs comparteixo-ho amb els teus enemics. Espero que tampoc els agradi a ells. Bé, això és tot. Moltes gràcies. Ens veiem a la propera. Petonets! Adéu-siau!